I ara, des d'Ona Cultural, Districte Viu, doncs recordem l'entrevista que li van fer aquest dissabte a Evelina Arevalo, a Tercer Districte, també per vosaltres, per Ona de Sants, per Adiós de Francs, pel podcast de Laura Clemente, recordar doncs, aquesta entrevista tan bonica i, a més, recordar sobretot perquè té lloc l'estrena demà, dia 9 de novembre, a Dau al Sec, perdoneu que se m'ha anat el salt al cel, a Dau al Sec de Poble Sec, i que doncs, podeu veure a la creadora i directora i intèrpret, Evelina Arevalo, fent, doncs, representant la suma i la resta. I ara us explicarà ella, a l'entrevista que li hem fet a Tercer Districte, tots els detalls d'aquesta obra. Fins ara. És veritat, Evelina Arevalo, que és la protagonista d'un espectacle que tindrem a Dau al Sec. I per presentar-vos-la, jo ja la conec doncs fa un parell d'anys, que va presentar ella una obra al·lucinant sobre Txernòbil, en la que vam entrevistar-la dos cops a més, Evelyn, sí, que ens va deixar bocabadades, la veritat. Moltes felicitats. La seguim fent, La seguiu fent, veritat? Sí, mira, aprofito aquí, pim. Clar que sí. La fem el 18 de novembre, la setmana següent de la suma i la resta, al Teatre de Santa Coloma, al Teatre Sagarra. Molt bé! En una sala, però bueno, a la sala Miquelet, que és preciosa i és superadequada per l'obra. Doncs estimem molt aquest Teatre de Sagarra, o sigui que molt sí, bé. Sí, bueno, ja està. Sí, sí. És top Txernòbil. Oh, molt bé, molt bé. Doncs justament ella ens va deixar bocadades amb aquesta gran actuació i ara ens porta la suma i la resta amb la companyia Oblideu-vos a vosaltres i que doncs, està dirigida la direcció i la dramaturgia és teva, o sigui que enhorabona també per tota aquesta feina i la interpretació t'acompanya també Belén Bouso. Sí, la Belén Bouso. Bé, nosaltres aquest espectacle va ser la tesina de final de carrera de la Belén i meva, que va ja fa un temps, no ho direm quan, però bueno, l'hem anat rodant i l'anem recuperant i l'anem transformant amb nosaltres i vaja, la Belén fa un treball exquisit, preciós, vull dir, fem... Bueno, ara em faràs preguntes i t'ho explica. No m'adelanto, que sóc una... Molt bé, molt bé. Després també comptes amb l'ajudante de direcció de Irene Vicente, sí. A l'audiovisual San José Manuel Benavente, i després tens també la producció sonografia i vestuari, la companyia Variacions. Sí. També? Molt bé. O sigui que és com una col·laboració amb companyies, no? Sí, sí, bueno, Variacions en realitat som la Belén i jo, vull dir que érem la companyia d'aleshores, molt bé. Ens hem fusionat. Molt bé, molt bé. Amb Oblideu-vos. Fantàstic. I què veurem a la suma i la resta? Què podrem gaudir allà de Valser? Que comenceu, estreneu el 9 de novembre sí? I esteu fins al 13. Fins al 13, una setmaneta. Una temporadeta curta. Sí. Però així després la podem ressuscitar. I tant, sí, sí. Doncs mira, la suma i la resta no és una adaptació pròpiament dita, entre altres coses perquè no se puede en aquest sentit. Vull dir, o sigui, jo havia llegit A mi m'agrada molt en Milan Kundera. A mi també, mira. Sí, pues, és molt kunderià. Aleshores jo, a partir de la immortalitat, de la novel·la de Milan Kundera, que ara, clar, hi ha un capítol que es diu La suma i la resta de la novel·la. Jo, no sé si recordeu, o no sé, que hagi llegit la novel·la, vull dir, bueno, és una obra d'aquestes simfòniques d'en Kundera, però hi ha dues germanes, no?, que són l'Agnès i la Laura, que tenen bueno, tota una trama i tot basat una mica a partir de la identitat, de la imitació, de quina manera podem tendir en aquesta immortalitat existencial, podríem dir, sempre des d'aquesta quotidianitat existencial que, bueno, que jo sempre percebo d'en Kundera. Sí. I aleshores jo he agafat aquests dos personatges i aleshores s'ha creat una altra... És una història entre dues germanes, les seves relacions, la història d'una i de l'altra, i construint aquesta personalitat sobre un personatge que es construeix a si mateix, vull dir, que crea la seva identitat sumant atributs, no? Mm-hmm. I una altra que el que fa... Vull dir, per buscar l'essència, no? És com jo busco la meva essència afegint, és a dir, construint, i l'altre el que fa és traient atributs, no? Vull dir, anant cap a la recerca d'una essencialitat. I, bueno, les dues tendències, com tot el que es polaritza, no?, van cap a una espècie de buit o cap a una espècie de caos.
Bé, tot això seria el cosmos profund de l'espectacle. Que sempre ens porta a condera aquestes, totes aquestes idees. I el es muss sein, que jo me recordo molt de es muss sein beethoveniano, no? Sí, també? Sí. Allà la immortalitat també, no? Exacte. I, sí, sí. Pues és una, i després, bo, clar, hi ha això, hi ha tota la trama d'elles dues, de, bueno, i anem coneixent la història d'elles, les seves... És alhora una història entre germanes i les seves i els seus conflictes i en l'ànima de l'espectacle, clar, òbviament, hi ha això. Oi, doncs quines ganes de veure-la. A mi també cites a Susan Sontag, no? Que és una de les meves escriptores favorites. Sí, és Evelyn, tu i jo compartim... Ànimes bessones. Sí, gustos literaris, molts. I Susan Sontag és una escriptora admirable, una dona admirable de la història de la dona, que ens va deixar fa uns anys i que ha deixat el llegat també a grans dones i a la seva família també. Per mi és una... Bueno, com les persones aquestes completes que fan la seva vida tot compromesa amb la seva escriptura, no? També, i amb, com era ella, no? Els seus principis. Sí, les, i el seu, a mi, quan Susan Sontag, m'encanta, m'agrada molt, el text aquest que encapçala la presentació de l'espectacle. Si vols el llegeixo? Sí, va ser preciós. Molt bé, sí. Doncs mira, anem a llegir-lo. Intenteu descobrir... Què sentiu? Observeu-vos, sí, però com si fóssiu màquines. No sou res més que el vostre comportament. I el vostre comportament, les vostres paraules, són, a la seva totalitat, imitats. La introspecció és nociva. Dins vostre no hi ha res a mirar. Comenceu pel cos. És l'única eina que teniu. Sí, sí, és que... Endavant. Sí, sí, i a part és molt... És, vaja, és, alhora, és que és la descripció de l'espectacle, és sí. La descripció de... És cert que Kundera i Susan Sontag tenien un feedback intel·lectual. Vull dir, en Kundera la cita ella en alguns dels seus assajos. Uh-huh. I això, bueno, aquest tros és d'un relat, d'un llibre, bueno, aquí clar, que es va dit així, no sé si de relats d'una Susan Sontag, que es deia Jo, etc. Sí. I és, bueno, una meravella, jo crec que... A mi les novel·les m'agraden, els assajos m'agraden molt, però els contes de la Susan Sontag em semblen brillants. Bueno, sí, jo agafaria a ella i a l'Àngela Carter, per exemple, que també és de, més o menys de la mateixa generació, o també, doncs, després una altra que m'agrada moltíssim, no sé si la coneixeu, Jhumpa Lahiri. No la conec. Jhumpa Lahiri ve de, o sigui, és nord-americana, però d'origen bengalí, uh-huh. I és una gran també mestra del relat, també, no? Doncs, no sé per què les emparento, perquè la seva màgia per explicar històries, no? També. Sí, sí. Sí, sí, clar, Susan Sontag té això, vull dir que ha fet tantes coses i ha brillat en tantes coses que com que tenim aquesta... S'ha convertit una mica en una icona, ara l'han com recuperada, aleshores sempre hi ha aquesta cosa quan convertim, sobretot avui en dia, algú en icona, vull dir, és reduir, reducció, aleshores ara Susan Sontag, que és... no sé, jo tot el que he vist sobre ella gira molt entorn de les seves teories sobre la imatge, que està superbé, no? Però crec que ella tenia una dimensió... També això, tocant amb la ficció ella mateixa, o amb un imaginari, una fantasia intel·lectual que crec que ella la caracteritza sí. I que crec que queda una miqueta... Sí, que la podíem també emparentar amb la Lispector, amb Clarice Lispector, sí. L'escriptora brasilera. Doncs sí, no? En aquest sentit també, no? Una miqueta, que gran mestra de la narrativa. Però clar, el xulo que té la Sontag és que agafa un... ventall molt ampli, com Joan Didi o no, altres grans escriptores nord-americanes, no? I a més és aquesta implicació de la persona sent molt coherent amb ella mateixa. Sí, jo crec que tenim aquest conflicte i que estem, vaja, amb el feminisme que estem, no? Hi ha com una lluita per reivindicar a les escriptores, a les dones, a les creadores, crec que de vegades s'obliden. Vull dir, que crec que ens enseguem amb la reivindicació perquè dius, bueno, nenes, i ens ho dic a nosaltres, eh? Vull dir que potser no les coneixíeu, però allà han estat, vull dir... I no crec que calgui tant recuperar, que potser el problema és com ens hem relacionat nosaltres mateixes amb la intel·lectualitat, perquè Susan Sontag i totes aquestes, vull dir, pels homes de la seva generació eren absolutament respectades i no estaven per res amagades, crec jo, vull dir que...
Separats sí. Potser ens llegeix una miqueta més quan ens posem a reivindicar. Exacte. I Milan Kundera també era molt compromès, també va tenir molts problemes a la República Txeca, sí. justament per la seva escriptura, per el seu compromís, per la seva denúncia de les situacions que hi havia allà. I de vegades és més abstracte, com més filosòfic, com passa la immortalitat, que és culta, una persona cultíssima, no? I que erudita, etc. I de vegades, en canvi, com a la broma, donar un exemple, doncs, ens parla de que com vivien, no?, en aquell moment tot i s'arriscava moltíssim a la seva escriptura, no?, com Vaclav Havel, etc. No? Sí. I doncs, tant que es van a viure a França, ha escrit molt en francès també. Sí, jo... la immortalitat està escrita en francès. La immortalitat està escrita en francès, exacte. Sí, sí, sí. sí. Ell, no sé, ha sortit un documental ara fa poc, és a Filmin, ara no recordo com es diu, Milan Kundera, no sé què. Ah, molt bé. Doncs l'has de veure, és un documental senzill, és un noi que el vol entrevistar, saps que ell no es deixa entrevistar per ningú, i aleshores acaba parlant amb la gent que té al voltant i repassa, bueno, tota l'obra d'en Kundera, però també totes aquestes controvèrsies també sobre quan l'han volgut erigir també com un... que ell sempre ha fugit de ser una figura sí. que reivindiqui una cosa en concret, no? Perquè sí. ell sempre, vull dir, jo crec que és com un gran lluitador del reduccionisme de les coses. Mm-hmm. Llavors, què veurem? O sigui, com us mostrareu com intèrprets allà sobre l'escenari? Què es podrà trobar al públic? Bueno, es trobarà un... Bueno, però la història ja l'hem explicat, vull dir, són dues germanes que... l'espectacle està dividit en dos... Sí, bueno, dos i uns concrets cops de teatre, però bueno, que això... Uh-huh. Que en dos temps, vull dir, hi ha un present, que és la relació d'elles dues, i s'articula amb uns monòlegs, no?, que no sabem on està col·locat, i després anirem veient uh-huh. en quin moment és... I s'explica el relat en aquestes dues direccions, a través de les escenes i a través d'uns monòlegs que no són explicatius de l'acció que està passant, no? Sinó més aviat dels personatges. I, uh-huh. i, però vaja, la història central és la relació entre les dues germanes. Actualment, nosaltres és un treball molt... Bueno, és un... Tot i que nosaltres, és un espectacle que ha tingut sempre una exhibició reduïda, vull dir, sempre que l'hem fet hem tingut públic, però reduït. I és un privilegi haver-ho treballat així perquè nosaltres actualment vam construir a l'Agnès i a la Laura, la gent construïa un treball molt experimental, molt a partir de la recerca, i amb el temps ho hem anat a ser, clar, imagina't, nosaltres, ho diré, no? Ho vam estrenar el 2006, que va ser l'any que vam presentar la Tesina, després, quan encara no sortien els espectacles, sortien molt poquets, quan acabaves a l'Institut del Teatre, aleshores no programaven a cap sala ni a les alternatives, bueno, que era... I encara vam fer una miqueta de... la vam exhibir, l'obra, i clar, nosaltres hem pogut anar treballant, hem pogut anar creixent amb aquells personatges, ara tenim l'edat dels personatges, el qual això és molt, molt adequat, aleshores, tot aquest pòsit en la interpretació hi és, nosaltres... Ens ho passem molt bé fent-ho, vull dir, i alhora sempre ho anem transformant, no? I de cop i volta dius, hòstia, ara, aquella frase que dèiem, ara l'entenc, no? L'entenc, ja l'entenies intel·lectualment, però l'entens dins el teu cos. I bé, jo crec que és un, la gent que l'ha vista sempre surt emocionada perquè tots o tenim germanes, germans, o tenim amics, saps? La relació... que és entre dues persones que s'estimen, però que alhora hi ha com una relació una mica caníbal, no? entre les dues. Aleshores, remou d'aquesta manera, remou emocionalment, perquè jo crec que l'emoció es pot arribar per molts camins, i crec que l'emoció que ve de la reflexió, que ve això que llegies, no?, de la Susan Sontag, de mirem-nos el cos, no anem a de dins... Vull dir, perquè la forma d'anar dins, ara que hi ha tanta tendència a, no, ara, a aquesta cosa egocentrista, no? De, uh-huh. jo, el que jo sento, el que a mi em passa, no, ara explicaré tot el... Jo no estic en contra de res, però uh-huh. sempre crec que l'accés és una cosa que ho fa malbé, totes sí. moltes vegades. Aleshores, ara hi ha un accés de, bueno, és que jo sóc així, ara em passa això, de vegades...
reflexionar això, les fitxes que som, no? I com ens movem dins un tauler, també ens porta i d'alguna manera també a veure'ns èticament, en el millor sentit de la paraula, que crec que ho estem perdent i tot és tan... Jo... Ai, vaig d'un lloc a l'altre, però és que ahir encara vaig veure una pel·lícula al vespre. Després estic una miqueta farta de que comenci una pel·lícula, comenci una obra de teatre o es publica un llibre que posi basada en fets reals. Sí, sí. Prou ja dels fets reals. Sí, els fets reals, no? Sí, pràcticament es basen tots en fets reals d'alguna manera o altra. En tot, i a més també és com basat en fets reals, hi ha com una lluita en contra de la ficció, que sí. No és com, no li pots ficar ficció a aquests fets reals. Jo estic veient una pel·lícula que com que no volen trair la realitat, tampoc no segueixen cap estructura d'interessar, saps? Exacte. Com, no, t'explica la veritat, a la veritat no sabem per què ho va fer, no sabem per què tal, i van així, dius, bueno, pues per això, no sé, li explico a la meva àvia, li dic a la meva, que m'expliqui alguna història del seu poble, que és el més interessant. Sí, sí, mira, jo justament he vist una pel·lícula sorprenedora, que clar que està basada en fets reals, en el sentit que està basada en la Primera Guerra Mundial, que sí. És la de Novedad en el Frente, si Novedad en el Frente, d'una pel·lícula alemanya, que ens parla de la cruesa de la Primera Guerra Mundial, com ho van viure els soldats més joves, no? Que eren nois d'entre 15, 16, 17, 18 anys, que els van enviar al darrer tram de la guerra i que es van morir a les trinxeres o enmig del no-res, no? I, doncs, partís d'una novel·la. I és que moltes vegades, partint d'una novel·la, clar, o partint d'uns escrits, tant de Milan Kundera, doncs, apunts a Susan Sontag, etcètera, relats... La realitat és tot. La realitat és el que pensem, la realitat és el que fantasiegem, la realitat és el que... Ara, jo no estic gens en contra ni del documental ni de les històries basades en els fets reals. Torno a la... Vull dir, perquè de vegades quan dius una cosa sembla que com que ho polaritzem tot, no, no. Que estiguis a un front en contra de l'altre, però no. La cosa és, crec que queda clar, és l'accés, ara és com tot. Aleshores, sí. I ara amb totes les xarxes socials, no, doncs jo vaig ser allà i allò no va ser així. No passa res, cadascú té el seu punt de vista. Clar, ja, està bé la discussió, perquè de vegades també dius, a mi m'interessa molt que... tornar una mica també a l'obra, aquests límits que sempre sobre els que reflexiona també en Milan Kundera, no? Que és, vull dir, en quin moment, vull dir, tu estàs creant a partir d'au, en quin moment estàs mentint, vull dir, perquè l'artista no ha de mentir, o si ha de mentir, ho ha de fer artísticament, vull dir, la mentida ha de tenir una funció dramatúrgica dins l'obra, vull dir, no mentir miserablement. No mentir, sí, molt bé. M'ha encantat això últim que has dit, a més que ja arribem al timing, ja estem arribant a les 11 i queda fantàstic. Doncs ja sabeu, anem a veure La suma i la resta, que us esperen, Belén i també la seva companya, Belén. La Belén Bousa. La Belén Bousa, Belén, una gran actriu, que... Bé, és que ella fa una Laura magnífica. Sí, no, ja ho veurem. El teu personatge es diu? Agnès. Agnès, que nom és maco, m'encanta. Sí, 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 també. Sí, per canviar-me. Oh, és que mira... Tants anys feia el personatge. O tens un pseudònim. Sí, clar. Nom artístic. El teu Evelyn és molt maco, també. Doncs això. Doncs trobareu a l'Evelyn i a la Belén interpretant aquestes dues germanes al Dabalsec del 9 de novembre fins al 13 de novembre. Dabalsec, per cert, que està dintre del nostre districte, lògicament, al carrer Salvà, número 86, està molt a prop de la muntanya de Montjuïc. Jo us recomano que aneu una miqueta...